Mira, jo me'n vaig anar a París a treballar allí i clar, els diumenges que tenia jo lliure això, anàvem a passejar per París i veiem els policies de tràfic i jo dic, ja, vaig a una cosa elegant que fan estos senyors ahí, tal, que m'agrada molt com fan, dirigeixen el tràfic i d'ahir, quan vas vindre així a Espanya ja, dic, m'agradaria ser policia. Quan van posar els semàfors als quatre cantons que estava allí, d'allí em van trasladar a Patricio Fernández. I després de Patricio Fernández vaig estar 3 o 4 anys. Quan van posar els semàfors em van trasladar a la Rosaleda, que en total eren 16 direccions, jo soletes, i 8 hores. A més d'això, no deixava parar un cotxe ni 10 segons. Tot anava de categoria. Allí, jo soletes, sense tindre escola, com ara tenen els altres companyeros. Bueno, ara estem una altra volta que ve Nadal, ja vaig explicar el que ens deixaven, el turisme que havia aquí a Dénia, 4 cotxes o 5 o 6, havien un muntó, però que venien i sempre ens deixaven una botella de conyac, de vi, de xampany, de tot. I inclús entonces estava la fàbrica de magdalenes Ortiz i este senyor venia en un autobús carregat de dones i carregat de magdalenes. El posava allí en un muntó als 4 cantons i allò era la cabossa. Jo coneixia uns amics inglesos que tenien una granja i van portar 2 paus així de grans, els més grans que tenien, per deixar-lo allí en els 4 cantons, de regal. I jo dic, com va este tío en estos animals? Dic, bé, eso es para toda la policía. Muy bien. Y entonces van agarrar, van deixar allí, i el cotxe que teníem, que era un 4L, havia volta, així en 2 dies. I aquests 2 dies, per matí i per l'esprà, feia 2 viatges al dia. Entonces la jefatura la teníem així, baix l'Ajuntament. I feia 2 viatges carregats de botelles i tot el material allà a la jefatura per a tota la policia. El dijous, dia 21, hi serem el companyero Sevillano i un servidor a replegar, com sempre tots els anys, a replegar un poquet de menjar per a Caritas, que és el millor que podem fer per a aquests pobres, i a veure si el poble de Dénia col·labora un poquet per a aquestes persones. Correcte?